et donem la benvinguda al Vinceum. Ets en un museu que vol explicar les cultures del vi que conviuen a Catalunya. És un museu que té, per tant, vocació nacional i et presenta un trencaclosques ric i divers, el de la vinya i el vi en aquest país. Aquest museu, però, també és alguna cosa més. Vol ser també el quilòmetre zero de la vostra visita a Vilafranca i el Penedès, la invitació a una passejada que vagi més enllà d'aquestes quatre parets. Vilafranca és una ciutat amb caràcter, orgullosa d'exhibir l'etiqueta de capital del vi del Penedès. Gran plaça castellera. Devota de la festa popular. Mantenidora d'una festa major antiquíssima, única. Amiga de menjar bé, incondicional de les festes gastronòmiques, tradicional i inquieta alhora. L'entrada de l'enoturisme al Penedès, una vila historiada, amb palaus medievals i una basílica gòtica. Carrers on resseguir la petja i la força del modernisme. Una ciutat de comerços i de mercats d'origen medieval. Una vila que es mostra orgullosa, que vol que la mirin. Una ciutat petita, però dinàmica. Capital agrícola, però també de serveis i amb un cert pes industrial. Ben comunicada i situada estratègicament, a mig camí entre Tarragona i Barcelona, ha estat històricament lloc de mercat, pol d'atracció comercial. Una Vilafranca que avui dia acull el Vinceum, on ara sou. Museu de les Cultures del Vi a Catalunya. Un espai necessari que explica aquest país com la terra de vins que ha estat i és avui dia. Passat, present i futur. Així que et convidem a fer un viatge a través d'aquest magma cultural, social i humà del món del vi, adreçant-nos a totes aquelles persones curioses, siguin o no siguin enteses en aquest món. Proclamem solemnement que aquest no és un museu per experts. És un cant a la vida, més que un temple del saber. Sou, doncs, a l'inici d'un viatge, en el prefaci d'un museu que vol anar més enllà del que mostra en aquest espai i que et convida a tornar-hi. No volem ser ni serem una foto fixa. No som una exposició amb un menú sempre idèntic. Ens agradaria mostrar-te el vi com el que ha estat, una eina de transformació i configuració social, paisatgística, humana, econòmica i cultural. No parlem tan sols d'un líquid. Sense el vi no seríem el que som. Tomba, mira, remena, escolta i en acabar, fes un tast amb nosaltres. Brindem, celebrem-ho plegats.